Són 2:15 del migdia. Aquests viatgers esperen per començar una de les rutes de les golondrines, que els portarà fins al port del Fòrum, recorrent el litoral barceloní. Són turistes, però també hi ha barcelonins, que aprofiten els dies d'estiu per fer una sortida diferent per la ciutat, acompanyats d'amics i de família. It's nice, it's relaxing. És molt bonic, relaxant, és aire fresc i molt confortant. Pleasant. Very pleasant. De petita hi havia pujat, és una nostàlgia de la infància. Yo he venido muchas veces a Barcelona, pero es la primera vez que vengo a hacer este paseo y la verdad es que estoy encantada. Es una vista preciosa, le da una visión de Barcelona muy completa. Fa prop de 130 anys que les golondrines van néixer a Barcelona a proposta d'un indià cubà. Ens hem de remuntar a finals del segle XIX, una època clau per l'expansió de la ciutat, després de l'enderroc de les muralles i la celebració de l'Exposició Universal del 1888. Passejàvem gent que venia a veure barcos, que venia a veure aquells barcos que venien d'Amèrica, que venien d'Àfrica, que portaven moltes coses, productes diferents. Ell obrir Barcelona va propiciar, diguéssim, que tant els de Barcelona com els de fora volguéssim conèixer, participar i fer créixer la ciutat en definitiva. Amb el pas del temps, aquelles primeres embarcacions de vapor es van substituir per d'altres de més modernes. De fet, actualment se'n conserven 3 models dels anys 50, un homenatge al passat amb la vista posada al futur, ja que les golondrines continuaran oferint sortides per contemplar des del mar una ciutat plena de vida.